Hola, bona tarda. Mireu, un dels últims llibres que he llegit i que em va impactar va ser El fill del xòfer, del filòleg i escriptor Jordi Amat, nascut a Barcelona el 1978. El llibre aquest és una història de periodisme, de corrupció, de xantatge, que es llegeix d'una manera inquietant, com si fos un thriller, però que a la vegada enganxa. La història, o el relat, s'endinsa a la Catalunya dels anys del Jordi Pujol. En fa una anàlisi a fons de les clavegueres de l'Estat, de les clavegueres del poder, i de totes les manipulacions i jocs bruts que moltes vegades es duien a terme per arribar al cim d'una trajectòria més que discutible i amb un tràgic i molt inesperat final. Va ser publicat el novembre del 2020 per Edicions 62 i si us decidiu llegir-lo, espero que us agradi.